Fa 28 anys, jo era molt jovenet i vaig venir al concert que va fer Lluís Llach aquí al Camp Nou. Aquell dia vaig conèixer un noi del País Valencià que em va dir: no ens exclogueu del vostre somni. No podem permetre que Espanya i França decideixin quins són els límits de les terres catalanes. Fa cosa d'un mes, parlant a Mallorca amb un amic, em deia: si podeu fer un estat, feu-lo, però feu-lo ample i llarg i deixeu les portes obertes. La llibertat no serà completa si no és lliure la nació completa. Una nació està per damunt de resultats electorals concrets, d'analfabets que legislen sobre la llengua i de partides de corruptes que saquegen del treball del poble. I la nostra nació és la de Ramon Llull, l'Eleusies Marc, i va de Fraga a Maó i de Salses a Guardamar. I tenim un exèrcit, que fa 300 anys que ens defensa, i gràcies a ell no ens hem estat destruïts com a poble. I aquest exèrcit es diu cultura, i els nostres soldats són mestres, actors, escriptors, científics, investigadors, i els milers de milicians voluntaris de la cultura popular de cada poble i cada barri. I aquest exèrcit està arreu, desplegat, a punt i armat arreu dels països catalans. I amb aquest exèrcit farem de la nostra nació una terra lliure! Les fonts del Ribagorça, el cor de la Noguera, paro el meu cotxe i resto badant. Les alzines que s'allunyen al capvespre, de la terra surt quelcom sobrenatural. Lluny les mentides i els errors, lluny la injustícia i la por. És l'amor qui m'empenya a estimar la justícia que aquesta terra m'està demanant. Èlia Badia, Toni Letxa, Joan Vilalta, guanyarem també pels que ens han deixat. Parteix del Llobregat, pujant a Berga, se'm fa evident dels homes el progrés, pels boscos i els rius que abans eren nets, paisatge fet a clapes que ens han cremat. Potser sí, sortim endavant, tots gaudim d'oportunitats, però mentre l'home no tingui la raó d'estimar l'indret on viu, al seu voltant jo seguiré lluitant enmig la fredor, com una flor que neix amb el de gel. Embriac d'amor, llenço el puny al vent, jo vull per demà la meva terra lliure ser. Seguiré lluitant com una flor que neix amb el de gel. Embriac d'amor, llenço el puny al vent.
homes com flors de xena arreu, sacsejats pels vents de llibertat, els pares dines i el passada. Seguiré lluitant enmig la fredor.
que veig jo... De lo que veig jo, 3 o 4. De lo que estic bé. Jo deia 2. Vols dir? De passar, després de la premsa, diem 5. Però... Jo de lo que veig... Jo de la Dolors, perquè el Marquito que l'ha vist és... Thank you.
Thank you.
exigència. L'Església que il·lumina és la que crema! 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 Patria Sàpica Pitel! Aliança Criminal! Patria Sàpica Pitel! Thank you.
Perquè la dia, no sé si te'n recordes aquell dia que vam fer tancat a...
La nit és nostra, que apareció!
Benvingudes, benvinguts a tots a Tarragona. D'aquí pocs minuts, més enrere, aquí. D'aquí pocs minuts començarem una sèrie d'actes, sisplau, no us moguem. Hem d'esperar que arribi tota la gent cap aquí al davant perquè tots puguem veure el que passarà aquí d'aquí pocs moments. Si us plau, les persones que han de fer el pilar casteller, un pilar de dones que farem aquí al mig, si es poden anar col·locant al mig per anar preparant. Gràcies.
continuació, la Mercè Vallverdú Poblet i l'Elisabet Sánchez Legaz, membres de Cau de Llunes de Tarragona, ens llegiran un manifest sobre el cas Bershka. Em sembla que les que tenen el coratge de rebel·lar-se a qualsevol edat són les que fan possible la vida. Són les rebels les que amplien les fronteres dels drets, poc a poc. Les que estrenyen els confins del mal i les que redueixen a la inexistència. Natalie Clifford Berni. El 7 de gener de 2009, l'Assemblea Feminista Revolucionària de Tarragona, Cau de Llunes, vam organitzar una performance pels carrers de Tarragona per tal de denunciar la pressió estètica que rebem, principalment les dones. Aquest acte s'emmarcava en la campanya Això també és violència de gènere, amb la que preteníem transmetre la nostra crítica al discurs institucional de que es considerava i no violència de gènere. Aquesta pressió, exercida de manera estructural, promou l'obsessió per l'estètica, fomentada des de la indústria de la imatge, sustentant així el rol tradicional patriarcal que situa les dones en una posició d'objecte i contemplació, i duent moltes dones a patir trastorns alimentaris que poden acabar derivant en la mort. L'acció que s'havia de dur a terme davant del Bershka es va convertir en una escena dantesca. Amb la performance ja començada, van aparèixer un parell de cotxes de la Guàrdia Urbana, aturant l'acte i requisant el megàfon. La seva resposta a la indignació de les persones que estaven a l'acte va ser xulesca, prepotent i agressiva, fins al punt que va acabar amb tres activistes dins un portal. Davant la consternació de tots aquells i aquelles que ho presenciaren des de l'altre cantó del vidre, el Santi, la Laia i el Diego van ser apallissades, insultades i vexades, a més de desaparèixer la targeta de memòria i, per tant, les proves d'aquests fets que contenia la càmera d'una de les tres persones agredides dins del portal. Aquell va ser un dia llarg de preguntes i reclamacions, de preocupació per les nostres companyes i de ràbia davant la violència amb què la Guàrdia Urbana havia actuat. Finalment, el 9 i 10 de novembre tindrà lloc el judici, acabant així un llarg procés judicial de gairebé 8 anys. Les tres persones que van ser agredides dins del portal van interposar denúncies per lesions, vexacions, amenaces i detenció il·legal contra els agents policials. Alhora, la Guàrdia Urbana va voler girar la truita i mostrar les agredides com agressores, acusant les nostres tres companyes de desordres i atemptat contra l'autoritat, pel qual els demanen 2 anys de presó. L'Ajuntament de Tarragona es presenta des d'un principi al costat de la Guàrdia Urbana i de la Fiscalia, com a part acusadora en el procés contra les tres activistes. L'Ajuntament no s'ha volgut retirar de la causa malgrat haver-li exigit durant tota la campanya que hem estat duent a terme. No s'ha retirat malgrat que prop de 40 entitats li han demanat una moció. No és una causa, no ens causa més que estupor i incredulitat que algunes de les que heu organitzat amb nosaltres aquesta espectacular manifestació contra la violència de gènere doneu suport a que l'Ajuntament de Tarragona continuï com a acusació particular en el cas Bershka. El mateix Ajuntament, per cert, que ens esborra una i una altra vegada un mural contra la violència de gènere que denuncia tots els assassinats dels Països Catalans des del passat 25N. El mateix Ajuntament que es va negar a exigir a l'exdirector del Diari de Tarragona a dimitir si no rectificava per qüestionar que quan diem no sempre és no. Què és per vosaltres la lluita feminista? Per nosaltres la lluita feminista és desobediència a totes les estructures de poder que ens oprimeixen. Som tres voltes rebel en un sistema que ens mata i ens reprimeix. L'acusació al Diego, la Laia i el Santi no és més que una mostra més d'aquesta repressió, contra la que nosaltres tenim clar que presentem i presentarem batalla. Podeu dir vosaltres el mateix? Cada 7 de gener des del 2009 ens hem concentrat davant del lloc dels fets, recordant el context de lluita que va dur a la repressió que van patir les nostres tres companyes i demanant que el judici on s'aclarissin els fets. Cau de Llunes i l'esquerra independentista i els moviments socials de Tarragona reivindiquem que s'absolguin a les tres encausades.
i sobretot exigim que es faci justícia i que s'acabi amb la impunitat policial que regna en aquesta ciutat. Continuarem denunciant aquestes agressions i teixint el supergrup cada dia. Diguem prou als abusos policials. Allà on hi ha repressió, hi ha solidaritat. Aquí detrás hi haurà un dinar on tots els beneficis seran per al gas Berska i totes les despeses que això ens comportarà de manera antirepressiva. O sigui, vos animem després a anar cap al dinar. Vaig a provar micros, vale? Hola, ¿sí? ¿Se escucha? ¿Pasen? Vale, problemes, bueno, problemes tècnics no, però qüestions tècniques. Comencem. Vale. Sí, hola. Una, dos, tres, sí. Vale. Sí, sí. Vale. Sí, sí. Vale, va, enrere. Vale, ara sí. Bon dia. Bon migdia. Ens presento. Nosaltres som A ver las Islas, Teatro de Posible, un grup de teatre de les oprimides, que estem aquí avui molt encantades de presentar-vos una performance sobre violències masclistes als espais festius. Aquesta performance està basada... Gràcies. Aquesta performance està basada en uns consells que va proposar el Ministeri de l'Interior el 2014 per la prevenció de la violació. Per tant, està basada en fets reals. Vale? Esperem que us agradi i que us indigni també. Servicios al ciudadano para la prevención de la violación. Consejos del Ministerio de Interior. 1. No haga autostop ni re... No haga autostop ni recoja en su coche a desconocidos. 2. Por la noche, evite las paradas de autobús solitarias. Si el autobús no está muy concurrido,
procura sentarse cerca del conductor. 3. No pase por descampados ni calles solitarias, sobre todo por la noche, ni sola ni acompañada. Escalofriante testimonio. No sé. ¿No se oye? Sí. Escalofriante testimonio. Tremenda noticia. Una mujer que se dirigía a Sabadell acaba en Cuenca tras una larga caminata a pie, evitando las paradas de autobús vacías. Mira, yo anava a agafar el C31 com sempre i de vegades estava buida, i com el Ministeri de l'Interior m'havia dit que no em podia quedar, vaig començar a caminar, vaig anar al D53, a l'E212, tots buits, després una esplanada supergran, que m'he enterat que tampoc no podia anar sola a la nit per una esplanada, i de cop i volta veig unes cases penjats i dic, ostres, que estic a Cuenca! Escalofriante testimonio! Tremenda notícia! Cuatro. Si se ve obligada a transitar habitualmente por zonas oscuras y solitarias, procure cambiar su itinerario. En otros países se utilizan silbatos para ahuyentar al delincuente. Considere la posibilidad de adquirir uno. A metges garrapinyades, aigua fresca, xiules. Tia, fem platja o muntanya? No puc, tia, no tinc el meu xiulet. Cinco. Antes de aparcar su vehículo... alrededor por si percibiera la presencia de personas sospechosas. Haga lo mismo cuando se disponga a utilizar su coche. Antes de entrar, observe su interior. Podría encontrarse algún intruso agazapado en la parte trasera.
dit la paraula màgica, guarda, loca, guarda, lesbiana, puta, mal follada. Esteu perdut la prova, però no patiu, perquè l'important és participar. Un fort aplaudiment! No me gusta que los toros se pongan la minifalda. No me gusta que los toros vayan con la minifalda. La gente mira para arriba porque quieren ver tu cara y quieren ver tu novicia. La cebolleta. No me gusta que la fiesta me arriba la cebolleta. Ni me toque ni me mire, que si te pones machito te arranco los cataplines. Seis. Si vive usted sola, no ponga su nombre de pila en el buzón de correos, solo la inicial. Eche las cortinas al anochecer para evitar miradas indiscretas. Mujer, harta de miradas indiscretas a través de su ventana, no se preocupe más, tenemos la solución. Con todos ustedes, el Chapa Ventanas, sí, el Chapa Ventanas está construido con los mejores materiales del mercado para que ni un rayo de luz entre a través de su ventana. Sí, mujer, llame ahora, porque si llama ahora además le regalamos el Chapa Puertas para que nadie, ni usted misma, pueda entrar ni salir de su casa. ¡Y atención! Si llama en las próximas 24 horas, le regalamos un silbato. ¡Aproveche la oportunidad! 7. Tenga encendidas las luces de dos o más habitaciones para aparentar la presencia de dos o más personas en el domicilio. 8. Evite entrar en el ascensor cuando esté ocupado por un extraño, especialmente en edificios de apartamentos. De cualquier modo, sitúese lo más cerca del botón de alarma. Atrapados en el ascensor, atrapados en el ascensor, atrapados en el ascensor. Nueve. Ante un intento de violación, trate de huir y pedir socorro. Gracias pel consell, ministeri. Se'm facin les ganes, ansiari, assassinar-la d'una forma impulsiva, bèstia i desesperada. La violaré per darrera vegada. I quan se'm passin les ganes, ansiaré assassinar-la d'una forma impulsiva, bèstia i desesperada.
10. Si no puede escapar, procure entablar conversación con el presunto violador con objeto de disuadirle y ganar tiempo de espera de una circunstancia que pueda favorecer la llegada de auxilio o permitir su huida. Todo ello mientras observa los rasgos físicos de su agresor en la medida de lo posible. Hola, ¿cómo dius? ¿Tens Instagram? I a tu? I quin gènere cinematogràfic t'agrada més? Quin és el teu color preferit? I és la teva primera violació? Escolta, tu ets al barri? Ai, és l'Instagram de les coses! Si te invito una copa y me acerco a tu boca, si te tomo un besito, abre que no es tu miedo. Que digan si esta noche te hacemos con mi coche, que se empañen los vidrios y la regla es que no sé si te falto el respeto. Y luego culpo al alcohol, si levanto tu falda, le darías el derecho también tu sensatez. Ni me toque la ropa, debe ser consentido todo lo que es conmigo. No creas que es más hombre, si me abusa en su coche es usted un machirulo y no hay forma que goce. Si me falta el respeto, nunca culpe al alcohol. Si levanta mi falda, yo tendría el derecho a patearle en el suelo. Con machos. I never knew a me, me and you, que somos manada. I never knew a me, me and you, no bailo con machos. I never knew a me, me and you, que somos manada. Gràcies a Bella Cycles. I ara us suposo que heu trobat a faltar algú a la manifestació. Em sembla que hem trobat a faltar bastantes companyes i companys. Estic parlant de milions de persones que estan patint ara mateix. I tenim gent de Stop Mare Nostrum que ens venen a fer una petita performance perquè falten les refugiades. Thank you.
Allà es van veure com aquestes dones refugiades són les que pateixen ara mateix situacions. Ara? Sí, perdoneu. Veia que les companyes de Cala Dona de Barcelona van estar a Grècia, van fer una caravana per les dones refugiades. Elles van veure en primera persona com les refugiades són les que ara mateix estan patint les violències més cruel. Per això, en memòria de totes elles, avui ens fan un acte simbòlic de trencar les fronteres. Gràcies. Ha arribat el moment de llegir el manifest. Serà una lectura coral amb dones que representen els diferents territoris que ens apleguen avui. Dolo Pulido per Barcelona. Bruna Tomàs de Lleida. Conxa Martínez del País Valencià. Gina Alonso de les Terres de l'Ebre. I Tecla Martorell de Tarragona. Gràcies. Companyes! Quina il·lusió! Un crit contra les violències masclistes. La plataforma 5N a Tarragona, formada per col·lectius i organitzacions feministes de Catalunya i el País Valencià, us hem convocat per denunciar aquest sistema heteropatriarcal i capitalista, basat en fonamentalismes religiosos, el qual considerem origen i nucli de totes les violències masclistes, que tolera la desigualtat i ens resta credibilitat i autoritat a les dones i que està present a totes les estructures de la societat. Aquest sistema promou una cultura que ens devalua, cosifica i anul·la com a persones. Un sistema que no només no actua com caldria esperar d'abans, sinó que els permet. Des de l'any 99 hi ha hagut més de 1.378 feminicidis i enguany, fins al dia d'avui, 88 dones. Les violències masclistes són una greu i sistemàtica vulneració dels drets humans de més de la meitat de la població a la nostra societat. I es manifesten no només contra nosaltres, sinó també contra totes aquelles persones que no responen a la sexualitat heteronormativa imposada, és a dir, a les dones bisexuals, lesbianes, transsexuals,
transgèneres i intersexuals. Aquestes violències masclistes es legitimen i perpetuen a partir de diversos sistemes i espais, com són la militarització de les societats, violències institucionals, feminització de la pobresa, precarietat laboral, la imposició de normes estètiques, els racismes, etc. També volem denunciar la violència sexual que pateixen totes les dones i les nenes refugiades, tant als seus països d'origen com en el procés de trànsit, com en els llocs d'acollida, les constants retallades en serveis públics que estem patint i especialment en aquests recursos destinats a fer front a la violència masclista. Es tradueix en un abandó cap a la situació que patim les dones i això ens deixa encara més en una posició d'indefensió. Per tot això, la plataforma 5N a Tarragona exigim que tota la societat en l'àmbit personal, col·lectiu i molt especialment les seves organitzacions i institucions de govern es comprometin en la prevenció i erradicació de les violències masclistes, que les mesures i els recursos incloguin tant la violència exercida en l'àmbit de la parella com les agressions sexuals al carrer, l'assetjament sexual i per raó de sexe i identitat sexual, en l'àmbit laboral, la tracta amb finalitats d'explotació sexual i laboral de dones i nenes, i tot tipus de violències masclistes. Totes les traves existents per a les dones migrants en situació irregular per accedir a les mesures d'atenció integral i protecció efectiva contra la violència de gènere, que es faci efectiva la possibilitat de rebre asil o refugi polític per motius de persecució per violència masclista, opció sexual i identitat de gènere, models d'atenció feministes que han de ser integrals i multidisciplinaris i han d'incloure processos de recuperació, reparació i acolliment. Han d'estar centrats en l'empoderament de les dones i han de partir de les seues necessitats. Perquè això pugui dur-se a terme, totes les persones que les atenguin han de tenir formació feminista. Que la prevenció contra les violències masclistes siga una política prioritària que inclogui un sistema coeducatiu en totes les etapes educatives i la formació específica per a tot el personal professional que intervé en els processos educatius. Que els mitjans de comunicació i de producció cultural es comprometin en la lluita contra les violències masclistes, que facin un tractament adequat de les diferències de les diferents violències masclistes, visibilitzant-les, evitant tractar-les amb sensacionalisme morbós i utilitzant un llenguatge i unes imatges no sexistes. Que es desenvolupi i implementi el Conveni d'Istanbul i el compliment de les recomanacions de la CEDAW. Que es reformin les lleis perquè estiguin reflectides totes les formes de violència contra les dones. Que el sistema judicial assumeixi la responsabilitat envers la violència masclista. Que generi estructures reals de protecció. Que ampliï la qualitat i quantitat de torns d'ofici amb perspectiva feminista. Que respecti els processos i les necessitats de les dones i implementi mesures de justícia real i efectiva. Seguim i seguirem denunciant i recordant, avui i sempre, que la violència és responsabilitat de qui l'exerceix, no de qui la pateix. Per la construcció d'una societat digna, lliure de violències per a totes i tots, cal escoltar i reconèixer. El moviment feminista som la clau de la transformació cultural i social. Sense les dones no hi ha revolució. Que som milions de dones sostenint la vida i construint relacions lliures de violència. Perquè les pràctiques de llibertat femenina són la mediació universal per a la transformació de la feminitat i de la masculinitat. Que les dones teixim xarxes i sense xarxes no es poden abordar el canvi social. Les organitzacions de dones feministes són referents de voluntat i acció política per a la llibertat, la vida, l'equitat, la pau i la sostenibilitat. Les unes, al costat de les altres, practicant l'autoorganització, l'empoderament i l'autodefensa feminista, diem prou a unes violències masclistes
i ens donem suport per gaudir de vides i relacions lliures, perquè ens hi va la vida, perquè volem una vida lliure i lliure de violències, perquè ens volem vives contra les violències masclistes, autodefensa feminista. Ens tornem a trobar... a tots els carrers dels pobles i ciutats el 25 de novembre, Dia Internacional de la No Violència contra les Dones i les Nenes. Ens hi veiem. Visca, visca, visca la lluita feminista! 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 Tiquets, hi ha arròs amb bolets, verdures, pa, vi, aigua, postres, tot això, però una miqueta, deixeu-me que... Tenim aquí unes persones que us volen explicar unes coses. És interessant perquè hem dit que venim del sud, del nord, de tot arreu, del País Valencià, però és que encara ja tenim unes companyes que han creuat fronteres, que són d'Estop Violències d'Andorra, i ens volen dir unes paraules. Companyes, hem vingut a explicar-vos que a Andorra tenim una associació que es diu Stop Violències. Andorra té signat i ratificat el conveni d'Istanbul des del 2014 i l'està incomplint gairebé en totes les seves formes. No tenim punts de trobada, les dones no estan defensades, les lleis no les emparen i a més, parlant avui de fonamentalisme religiós, no ens deixen avortar, sota cap precepte. Solidaritat. Necessitem que les companyes que esteu aquí, que esteu a Catalunya, que esteu arreu, pugeu, que ens ajudeu. Per això us venim a demanar solidaritat amb les dones d'Andorra! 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 Països catalans, país andorrà, països catalans. Moltes gràcies, companyes. Ara sí, donem per acabat aquest acte, però tenim un dinar totes plenades que segur que ens pot anar bé per compartir experiències, per acabar d'arrodonir aquesta jornada de lluita. La lluita continua, gràcies per estar aquí, gràcies per venir a Tarragona, tenim una rosa aquí al Passeig de les Palmeres. Em diuen que els que vingueu de Barcelona i tingueu pancartes que les podeu deixar aquí al costat de l'escenari. Gràcies, gràcies a totes.